Pla Estratègic Municipal 2030 és un pla, diríem, de participació, on la gent ha de dir la Catarroja del 2030, la Catarroja que vol. Sempre se considera que votem cada 4 anys, on la gent pot participar, però en aquest cas se dona l'oportunitat a joves, adolescents, per a que participen en aquest procés i que diguen realment on volem anar. I jo crec que en el dia d'avui és l'última fase on realment la gent ja va prioritzar allò que considerem més important per a dissenyar aquest pla estratègic que marcarà aquesta Catarroja del futur. Sí, la veritat és que, com hem dit, realment el que hem fet és separar aquesta participació entre joves i persones adultes i avui ja, una vegada ja hem fet aquesta tria, una primera tria d'aspectes que considerem més importants, la gent votarà i a partir d'ahir ja prioritzarem aquells aspectes a partir de la votació del dia d'avui que són més importants i que entraran dins d'aquest pla estratègic que la idea és que s'aplica a partir del 2023, perquè la idea és que en el 2023 ja tindrà aquest pla físicament aprovat i que siga la ruta que siga el govern que siga hagi d'aplicar per a aquesta Catarroja que hem dissenyat, que dissenyarem entre totes i tots. El Pla Estratègic de Catarroja són les línies fonamentals que tindran que regir la Catarroja del futur, la Catarroja fins a l'any 2030. I avui ens hem trobat així en el TAC, l'última sessió presencial que està oberta a la ciutadania, una sessió de priorització, portem molt de temps, la ciutadania ja ha pogut aportar quines són les seues idees, quines són les seues propostes de projectes que volen per a Catarroja en tots els eixos, en els 5 eixos que hem establit, i avui s'hem reunit així per anar prioritzant. A banda de fer-ho de manera presencial, la ciutadania podrà fer-ho també a partir de demà i fins al dia 30 de novembre a través de la pàgina web del Pla Estratègic de Catarroja 2030. Així que jo convido a tota la ciutadania a entrar, a prioritzar quins són els projectes que més li interessen i que pensen que poden aportar a Catarroja, i aprofite també per convidar la gent jove, perquè el dia 4 tindrem el Fòrum Jove que se celebrarà en l'Ajuntament per la vesprada.